fins i tot a l'illa més remota del món necessita sentir-te acompanyat. A CaixaBank sabem que tot és possible si tens algú a prop. A l'illa més remota... I aquí. Per això, siguis on siguis, atenem la gent gran amb més de 1.600 gestors especialitzats. CaixaBank, tu i jo, nosaltres. Ara arriba el moment del bloc informatiu de l'Ebre al dia. Comencem en que el Departament de Salut de la Generalitat té previst incloure canvis en el calendari de vacunació infantil del 2025. De les novetats es preveu l'avançament de la vacunació contra la diftèria i el tètanus i l'administració d'un nou vaccí als nadons contra el rotavirus, entre altres. El Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya preveu incorporar nous vaccins al calendari de vacunació infantil de l'any que ve. En primer lloc, Salut avançarà la vacunació contra la diftèria i contra el tètanus, dels 14 als 11 o 12 anys. A més, en la mateixa dosi s'inclourà la protecció contra la tos farina, una malaltia respiratòria que, en només els 4 primers mesos del 2024, ha multiplicat per 20 els casos a Catalunya. Aquest repunt en els contagis s'ha donat sobretot a la franja d'entre els 5 i els 14 anys, per això s'inclourà la dosi de reforç. Per d'altra banda, una altra via d'acció del departament és la protecció dels nadons contra el rotavirus, un dels principals causants de la gastroenteritis aguda. Per aquesta raó, tots els infants nascuts a partir del 2025 rebran el vaccí. L'últim canvi que proposa Salut és reduir una dosi de la vacuna contra el papiloma humà. Per contrapartida, s'iniciarà una campanya per vacunar totes les persones del sexe masculí nascudes entre el 2007 i el 2011. Abans del 2022, aquest vaccí només s'administrava a les noies, ja que són les que poden patir els símptomes. Tot i això, els homes poden ser portadors del virus, tot i ser asimptomàtics, per la qual cosa es va decidir vacunar tots dos grups poblacionals. Salut recorda que la vacunació és clau pel control i la reducció del risc de contagi de malalties infeccioses. I de Salut anem ara a parlar d'indústria, ja que la fàbrica d'Ercros a Tortosa redueix un 53% el seu nivell d'emissions en només un any, gràcies a les mesures de millora ambiental. Aquesta reducció inclou substàncies alliberades tant a l'aire com a l'aigua, a més d'una disminució del 30% en les emissions de gasos d'efecte hivernacle, impulsada pel Pla 3D d'Inversions Sostenibles. La fàbrica d'Ercros a Tortosa ha aconseguit una reducció del 53% en el seu índex d'emissions entre el 2022 i el 2023. Aquests indicadors mesuren les substàncies alliberades a l'aire i a l'aigua, així com la generació de residus. A més, el centre ha disminuït un 30% les emissions directes de gasos d'efecte hivernacle, gràcies a les mesures implementades en el marc del Pla 3D, un pla d'inversions dedicat a la millora ambiental. La planta de Tortosa d'Ercros està certificada amb les normes de gestió ambiental i gestió energètica i compta amb les certificacions de qualitat, seguretat i salut laboral. Durant l'últim any, Ercros ha revalidat per quart any consecutiu el segell Platinum d'Ecovadis, una plataforma internacional que avalua la sostenibilitat. Aquest resultat situa la companyia en l'1% de les empreses amb millor classificació. Anem ara al Delta de l'Ebre, perquè allí s'hi conserven una seixantena de barraques tradicionals fetes de fusta, fang i fibres vegetals, la majoria de les quals a Amposta i a Sant Jaume d'Enveja. Es tracta d'una xifra que l'associació Sediments vol augmentar en els pròxims anys, mitjançant la recuperació d'estos elements i la promoció de noves construccions on es combinin tècniques ancestrals amb coneixements actuals i noves tecnologies. El projecte Barraques 2100 promou tallers que ensenyen a bastir amb materials sostenibles i de proximitat. D'altra banda, la iniciativa ha redactat el projecte de construcció d'una barraca innovadora que fusiona la instal·lació de plaques fotovoltaiques amb l'ús de borró o canyes per garantir l'aïllament tèrmic de l'espai. Sí, serà difícil fer-ne 2100, no? Però també és un número que ens indica que volem mirar al futur i pensem que les barraques són una construcció de futur. Volem que el 2100 estiguem ben vives. El que proposem d'alguna manera és estudiar les que hi han fetes per veure com es poden millorar. Per exemple, a la Bufera tenen murs, algunes barraques de 40 centímetres fetes en adobe, i llavors aïllen molt millor que si les parets són més primes, no? Com les que hi ha actualment al Delta de l'Ebre.
Llavors volem experimentar i aprendre d'altres llocs i portar-ho cap aquí. Al final la globalització ha de tindre les seves coses bones també, i el fet de poder anar a l'Albufera fàcilment, per exemple, ens permet aprendre d'allà també. La generació del mig que hi ha, que va allà a prendre la barraca, ja ho veu com algo que... ja no ho veu algo factible, ja no ho veu algo que... ja no feia falta. I ara, com esteu fent algo, què, per què? Però crec que sí, que és important per tornar a unir a la gent. El Delta passem ara a l'Ametlla de Mar, ja que en esta població del Baix Ebre va néixer l'any 2012 l'activitat Tunatur, amb l'objectiu de donar a conèixer la manera de treballar del grup Balfegó. Des de llavors han estat milers i milers de persones les quals han gaudit nedant entre tonyines. L'activitat fa possible una trobada amb tonyines roges al seu propi hàbitat i acompanyades per un equip especialitzat en aquesta espècie. Tunatur s'ha convertit en tot un reclam turístic i serveix per donar a conèixer la distinció tant de l'Ametlla de Mar com de les Terres de l'Ebre. El 83% dels visitants provenen de Catalunya, principalment de Barcelona i Tarragona, però també de la resta de l'Estat, com ara Madrid, València o Saragossa. Els responsables de l'activitat destaquen que és de caire familiar, didàctica i divulgativa i permet conèixer millor l'espècie de la tonyina roja. Les previsions són que enguany unes 22.000 persones puguin gaudir de l'experiència de nedar entre tonyines. Les de l'Ebre és un gran actiu que potencia l'atracció de milers de persones. Esperem enguany poder portar 22.000 persones, o sigui que tot això que podem aportar doncs, al turisme i als negocis de Terres de l'Ebre, que la gent pugui conèixer aquesta destinació, doncs sempre és bo per tots. No deixem el Baix Ebre perquè el Perelló té quasi a punt la nova àrea d'autocaravanes. Amb este nou servei, l'Ajuntament del Perelló vol descentralitzar este tipus de turisme de les platges del municipi i atraure'l cap al nucli del poble. Així, el consistori també pretén desestacionalitzar el turisme dels mesos d'estiu. L'Ajuntament del Perelló està a punt de finalitzar les obres de la zona d'autocaravanes. En total s'han urbanitzat i enjardinat una superfície de més de 2.000 metres quadrats, situada al costat de la zona d'equipaments municipals i molt proper al nucli urbà. Hi ha 16 places d'aparcament, una plataforma per al buidatge d'aigües grises i negres, born per als serveis de buidatge, neteja dels dipòsits i connexió d'aigua potable, a més de contenidors de brossa per fraccions. El cost de les obres s'ha elevat gairebé als 200.000 euros. D'aquesta manera, l'Ajuntament del Perelló pretén atreure aquest tipus de turisme al nucli del poble i descentralitzar-lo de la costa i de les platges. Una iniciativa que des del consistori es veu com una bona oportunitat per a donar a conèixer tot el potencial turístic i gastronòmic que durant tot l'any es pot gaudir al Perelló, desestacionalitzant d'esta manera el turisme estrictament dels mesos d'estiu. En successos, cal destacar que els Mossos d'Esquadra i la Policia Nacional han desarticulat un grup criminal que es feia passar per agents policials per cometre robatoris violents a tot Catalunya. Els cossos han dut a terme 7 entrades i registres en diverses localitats i han detingut 6 persones, 5 homes i una dona d'entre 35 i 49 anys, a qui imputen 5 fets delictius, el més greu, un robatori amb violència i intimidació del passat mes de maig a Tortosa. El succés va acabar amb una víctima ferida per 2 impactes amb arma de foc. 4 dels detinguts es troben en presó provisional. Als 5 homes, a més, se'ls atribueixen delictes de lesions i robatori o furt d'ús de vehicle. La investigació es manté oberta amb la possibilitat d'alguna detenció més. Obrim ara la plana esportiva. L'Ampolla acollirà la 12a edició del torneig Jordi Pitarch els dies 7, 14... De prèvia del torneig de futbol femení i també de la fase... ...comptarà un altre cop en equips de base de primer nivell del futbol estatal. Enguany, des de l'organització, volen continuar impulsant el futbol femení en la segona edició per als equips de les noies. Esta setmana, a través d'un sorteig efectuat aquí, al plató de Canal T, es van fixar els quadres de la fase prèvia i van quedar fixats els equips i cada grup. En categoria femenina, el grup A destacava la presència del Levante, el grup B, la del Villarreal, i el grup C, la del Barça o del Saragossa. En categoria masculina, a la fase final hi haurà 4 grups. El grup A destaca la presència, entre altres, de l'Atlètic de Madrid i del CF Damm. El grup B, l'Osasuna i el València. El grup C, del Barça i del Levante. I el grup D, de l'Espanyol i el Saragossa.
Al grup A tindrem l'Atlètic de Madrid com a cap de sèrie, acompanyat del DAM, el Nàstic, i el primer que es classifique del grup A. Després també al grup B tindrem l'Osasuna, Cornellà, València i el primer classificat del grup B, de la fase prèvia, òbviament. Al grup C tindrem el Barcelona, Reus, Levante i el primer classificat del grup C. I al grup D tindrem l'Espanyol, Saragossa, l'Ampolla i el millor segon de la fase prèvia. I amb el torneig Jordi Pitarque de l'Ampolla posem el punt i final a la secció de notícies de l'Ebre al dia. Ara, tot seguit, a l'espai de l'entrevista, descobrirem quins actes ha programat la Sénia per les festes majors d'enguany. No se la perdin.